Hola! Aquesta setmana us proposo fer una recepta molt dolça i molt fàcil, amb només 3 ingredients. Necessitarem 100 grams de llet condensada, uns 140 grams de coco ratllat i xocolata per fondre. Comencem? Primer de tot ens hem de rentar molt bé les mans. En un bol una mica gros hi posem el coco i la llet condensada. En un plat guardarem una mica de coco per arrebossar. Amb una forquilla, una cullera, anem remenant fins que quedi tot ben barrejat. Quan us quedi més o menys així, ja està. I ara s'ha de guardar durant una hora a la nevera. Al cap d'una hora, més o menys, quan la massa ja s'ha endurit, la podem començar a treballar. Amb l'ajuda d'una cullera farem unes boletes ben apretades. Quan tenim totes les boletes fetes, agafem la meitat i les rebossarem amb coco. I l'altra meitat les rebossarem amb xocolata. És així de fàcil. Posem la bola aquí i donem unes voltes. Trossegem la xocolata de fondre i la desfem al microones. Amb l'ajuda d'un pal de pinxo o un escuradents, o si no amb una cullera mateix, es guarda tot a la nevera fins al moment de servir. Espero que us ho passeu superbé preparant aquestes postres i bon profit!